Des del Terrat. Amb guió original d'Enric Establés, presentació de Josep Moyano i Adolf Ureta. Des del Terrat, de tot per tots. Benvinguts de nou a la nostra terrassa. Avui fa un bon dia. Corre una brisa suau. El tendal ens protegeix dels raigs del sol. Les bugambílies ens donen un toc de color agradable. Comptem en la presència de tots els amics que ens acompanyen en les nostres trobades. Hi ha vingut l'Adolf. No podeu demanar més. Gràcies a tots per la vostra presència i col·laboració. Què tal, Adolf? Com va tot? Molt bé, Josep, molt bé. La veritat és que quan seus en aquesta terrassa perds les ganes de marxar d'aquí. Realment s'està molt bé. I en la companyia dels nostres amics oients, molt millor. Estem en la millor companyia. En la trobada anterior van deixar els vaixells espanyols transportant les riqueses obtingudes del continent americà cap a la metròpoli. Els pirates tractaven d'endur-se-les. La marina espanyola tractant de defensar els nostres vaixells. Els anglesos tractant de treure'ls-hi els pirates. Aquí, el que no corre bola. Efectivament. Eren moments molt convulsos comercialment. La pregunta que ens va quedar a l'aire va ser la diferència entre pirates i corsaris. La cosa és fàcil. Un cop Colom va descobrir el nou continent i la riquesa i els vaixells espanyols van començar a extreure-la i importar-la cap a la metròpoli, com sempre han existit persones que han volgut guanyar-se la vida de forma fàcil, aquí també es van trobar amb aquest tipus de gent. I aquí neixen els pirates? Pues ta-tan-ta-tan, ara comença la pel·lícula. La veritat és que aquest tipus de navegants són coneguts des de que existeix el comerç marítim. De fet, el nom de pirates és d'origen grec. Sembla ser que els grecs l'anomenaven peirates, que és una paraula composta per dos. Una és el verb peiran, que significa intentar, experimentar, arriscar, anar a l'aventura, i l'altre és el sufix test, que significa agent. Per tant, un peirate era el que anant a l'aventura els atacava, o peirates, si és que era més d'un. En passar al llatí, la paraula es va transformar en pirata, i d'aquí ens ha vingut a nosaltres. De fet, la marina romana també va lluitar en contra dels pirates i va acabar allunyant-nos del Mare Nostrum. Quins, els romans? Imagina't que haguessin tingut la poció màgica d'Astèrix. Sort que no la tenien. Doncs, seguint amb els pirates, es trobaven en totes les èpoques i còsters on se movia una mica l'economia. Sembla ser que els vikings, cap al segle VIII, també es guanyaven la vida d'aquesta manera. A tota la costa atlàntica europea tenien les seves intervencions. Fins i tot, algunes dades ens parlen de la costa mediterrània. Els vikings a la Mediterrània? Sembla ser que sí. Recorda que eren uns navegants molt experts. Fins i tot se sospita que tenien un tipus de mineral conegut com pedra solar que els permetia trobar el sol fins i tot quan estava ennuvolat. I això? Ja t'he dit que sembla que, perquè no s'ha trobat cap d'aquestes pedres, però els que s'han dedicat a la investigació d'aquest tema sospiten que fa pinta de ser cert. Encara que no s'ha pogut comprovar ni trobar cap d'aquestes pedres, segons les dades que es coneixen fins ara, era un mineral capaç de descompondre la llum solar indicant el punt d'origen. Per tant, la situació del sol, i així podien navegar encara que estigués ennuvolat. Però tornant als pirates, el que sí és cert és que els habitants del nord d'Àfrica, coneguts com barbarencs, tenien espantades a totes les poblacions de la Mediterrània amb els seus actes de pirateria. De fet, si ens fixem bé, al llarg de la costa mediterrània hi ha torres de vigilància construïdes per vigilar la seva arribada i en molts llocs hi ha la població de la costa, de dalt o del castell. A Catalunya tenem, per exemple, Arenys de Mar i Arenys de Munt, Vilassar de Mar, Vilassar de Munt, precisament per protegir-se dels atacs dels pirates barbarens. La flota de Carles V també va haver de lidiar amb ells. És a dir, que els pirates eren uns llargadots. Això és. Es tractava de mariners que anaven per lliure i robaven tot el que podien. I com els vaixells millor assortits en el segle XVI eren els espanyols, a la ruta atlàntica, doncs els amics de l'Alier es van concentrar allà. Van conquistar les illes del Carib i van fer d'aquesta zona els seus ports principals. Com els anglesos estaven a l'aguait de la situació del comerç espanyol, van conquistar les illes caribenys
i se les van fer seves. Mentrestant, els pirates van provocar que l'exèrcit naval espanyol els perseguís per a defensar els seus mercants espanyols. Llavors, els anglesos es van fer una oferta als pirates. Els oferien la protecció i reserva dels ports sota bandera anglesa a canvi que repartissin els guanys dels botins. Quina cara més dura, no? Ja t'he dit que això era la selva del comerç. Un altre dia podem parlar de les guerres de l'opi o de la independència de l'Índia, dels diamants sud-africans, els boscos del Brasil, la venda d'esclaus i un llarg etcètera, on l'obtenció dels beneficis és la primera preocupació. La qüestió és que davant la pirateria, existent des de fa segles a la Mediterrània i a l'Atlàntic europeu, els governs nacionals o municipals concedien permís a les naus que ho sol·licitaven per atacar naus enemigues de qui concedia el permís. Això feia que qualsevol armador que ho volgués, en lloc de dedicar-se a pescar o transportar mercaderies, li sortís més a compte llevar-la a qui la portés. O sigui, robar-la. Doncs sí, però la forma legal era que canviaven de vaixell, de qui la portés al seu, amb l'única condició de partir-se els guanys amb qui li havia concedit la patent. Llavors, això era un negoci rodó, eh? Doncs sí i no. Veuràs, els governs s'estalviaven haver de construir vaixells i pagar els sous de la marineria. Obtenien part dels beneficis i, per un suposar sobre la seva bandera, atacaven naus de països amics, sempre podien dir que no sabien res. I els armadors podien obtenir beneficis amb rapidesa, però amb més risc, perquè havien d'atacar els vaixells i podien rebre més pals dels que donaven i llavors ho perdien tot. A més, estaven sotmesos a alguns requisits de control per part de la concessió. Però sigui com sigui, la cosa és que era un negoci. Doncs bé, aquest sistema se'l va anomenar patent de cors. Ah, d'aquí l'expressió de tenir patent de cors. Bingo! Has encertat. Es denomina així a qui fa el que li ve de gust o abusa de les circumstàncies tenint algun protector oficial que li deixa fer sempre que tots dos obtinguin beneficis. Per això, francesos, anglesos, holandesos i portuguesos es van llançar a la conquesta de les illes del Carib en propietat dels espanyols per fer-les servir com a base d'operacions. Així tindrien dominat l'Atlàntic amb els seus vaixells. I si et fixes, fins avui hi ha illes a les Antilles que són franceses, holandeses, britàniques i totes conserven noms com Santo Domingo, Kingstown, Curaçao o Martinique. Qui ens va endur el gat a l'aigua? Doncs els anglesos van ser els que van aconseguir portar-se més porció del gat del Carib i tenir una base més important d'operacions a l'altre costat de l'Atlàntic i dominar la situació. Però sense treure que les altres potències europees també s'instal·lessin les seves bases en alguna illa de les del voltant. Això es va posar en superioritat de condicions per oferir-los als pirates les seves patents de cors. Immediatament, la majoria dels pirates es van aliar amb els anglesos per poder usar els seus ports com a refugi i obtenir abundants beneficis. Recordem a Edward Teach, Barba Negra, el capità Francis Drake, que va ser convertit en cavaller per la reina d'Anglaterra. És cert que va haver-hi una dona pirata? Segons els meus esbrinaments, no hi va haver una, sinó diverses. Sí, sí, diuen que les dones són el sexe feble, però d'això res, menudes eren. La cosa és que els corsaris obtenien beneficis i en aquest cas el govern anglès també. I tots contents? Bé, tots menys els espanyols i els francesos. Els uns perquè es van veure pressionats de tal manera que van haver d'espavilar per no perdre els beneficis obtinguts en el nou continent. I els francesos perquè no van poder tirar-li el guant en aquesta font de beneficis. I aquí ens feu costat amb la pel·lícula de Master and Commander, en la qual un vaixell anglès persegueix un de francès. Doncs el tema dels pirates i els corsaris ha donat per molt amb el cinema. I en les novel·les. Ha estat un tema recurrent per les històries de ficció. I pels que es diuen dels corsaris. En recordo d'una cortilla. Sí, la fonètica és semblant, però l'arrel etimològica, és a dir, l'origen de la paraula, no és el mateix. Sembla ser que les dues ens han vingut del francès. En el cas de cotilla, es refereix a una peça usada per les dones en segles passats per cenyir-se del pit fins al maluc amb la finalitat d'amagar les greixos superflues. És a dir, els michelins. Efectivament, aquests greixos que desdibuixin la silueta femenina.
Per cert, que Michelin és una marca de pneumàtics, també francesa, per això es diu així aquests bons rulls del cos. Doncs la cosa és que la cotilla ve de corset, cos, corsari, ve de cursa. L'expressió original era carta de curs, és a dir, carta de carrera. En català diem que una moneda és de curs legal, referint-nos al fet que pot córrer en el sistema comercial i de negocis de forma legal i autoritzada pel Banc Central o autoritat expenedora. Quan se li dona curs a un assumpte, se li està fent avançar. Quan estudiem i vam començar el curs, en realitat estem començant a avançar. Per aquest motiu, es digué carrera a l'acabament d'uns estudis. Doncs la patent de curs era una patent de carrera. Perquè es portava la mercaderia el que corria més. Seria per això, segurament. Igual seria per això. Doncs moltes gràcies, Adolf, per haver-nos apropat un altre trosset de la història. Però ens interessa saber què va passar amb Colom i les seves ganes d'aconseguir els diners per la reconquistar la Terra Santa, que s'havia apropiat als otomans. Però serà en una propera trobada a la nostra Terrassa. No us perdeu si voleu saber els secrets de Cristòfol i la seva desitjada croada contra els infidels turcs. Gràcies per compartir aquest temps amb tots nosaltres. Us esperem a la nostra Terrassa. Si t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació, pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. El proper dia ens tornem a trobar. Fins llavors, us desitgem el millor.